faig una foto aquí totes. Sí. Maria... Menys mal que he fet dieta, que si no... Maria, ara... Què m'has posat? Agafa, no te moguis, que ara surt més. És que estic gravant. Home, clar, això, fer fotos és inútil, no es veu. No, és una passada. Ja ho diuen. Jo vaig a fer un vídeo, si dura 4 o 5 minuts o 6, doncs mira, com que vaig comprar una targeta de memòria que ara val la pena, no la que tenia. Bueno, Glòria, no, en algun altre lloc. Anem a fer la volta sencera en això, no? Sí, Glòria, fes una foto. Aneu en compte que podria haver algun forat, Mira, veus com sí que hi ha altres sortides? Ui. Mira este otro. Que guapo. Per aquí hi ha més escletxes, aquí dalt. Jo havia anat als bufadors de Baví, que també és com això. Però aquesta que ja està. I per allà hi ha una altra escletxa que surt. Per aquí dalt. Mira la roca aquesta. Joan, aquella. Mira la roca aquesta. Maria del Mar. Sí. Per aquí dalt va una altra escletxa, Això és raro, que sembli... Sí, a lo mejor m'ha semblat i no era ni per això no les trobo. Si ha sido una visión rápida. Cosa més rara. I aquí n'hi ha més d'escletxes,
Sí, aquí dalt. Aquí. Aquí. Una escletxa més petitona. Aquí, esta mà. I en aquell tira allà. Bueno, Sí, és on hem vingut. allà tira cap amunt. Aquí mires les escletxes, si vols, la continues. Aquí tira cap amunt. Allà te diuen que cap allà no, ha de tirar cap a la dreta. No, però per allà és per on hem vingut. Hem de tirar cap allà. Cap a on? Cap allà. Cap on hem vingut. Sí, perquè això no I això és groc que ens indica llavors. Que hi ha un dels camins aquests marcats. Ah, bueno. I a més per aquí jo he vist una que feia la L, que girava, però no m'he fixat on era. Bé. Però n'he vist una d'aquestes. No és igual, si agafem el mapa hem de tirar cap aquí. Això és la volta que es feia i anaven a la mateixa entrada. Veus els forats que hi ha? Veieu els forats que hi ha? Aquells, aquest. I això? Sí. Veus? Que sembla un nou de costat. I això d'aquí? Mira, Sí, sí, ja l'he vist, però què sembla? com un nou. Nou. Ah, perquè es necessitava molta imaginació per veure un ou. La veritat, no? Però dos ulls, sí. Nou de dinosauri. Ah, un nou. Dibuixat, doncs sí. I sembla com algú que hagi vingut aquí a Picasso. Que tenia molt de temps. És com un signe. Li podeu fer una foto que jo estic gravant? Tenia... Vols una foto, dius? Sí, d'això. Li vull ensenyar amb una amiga. Mira, un forat aquí. Espera, que no sé. Mira que ha forat aquí. Sembla com algú que ha fet... A veure, fes així com si el volguessis girar. Això són les petxes d'algun dinosauri. Fes com si el volguessis girar. Que estava molt avorrit i mira, la com està ficat aquí. A veure si se'n sobrevola. Sí. Ah, Pues ábrete, sésamo. perquè això és la porta de l'abundància i de la solució. Mira, te fer la foto. Vale. La ves, sí? És que no és l'únic que hi ha, mira. Això està repicat, això no és natural, eh? No. Sí, mireu. L'aire. Això està repicat. Hòstia, estic perdent la vida molt a la roca del costat. No crec que això ho hagi fet l'aigua, això també. Mira, i això sembla que estigués a dalt. Veus? Que estigués aquí. A més té la forma aquesta. Ah, sí. Està Sí, aquí. sí, sí, Això sembla que s'hagi caigut d'aquí. S'ha Veus? caigut. Aquesta pedra sembla que hagi caigut d'aquí, I estava cap aquí allà. col·locada. que estigués aquí posada. De quants anys estem parlant, Rafa? Molts. Molt. 4.000, 5.000. Per això dic que estem parlant de molt, no? Clar, les mobilitats... Hòstia, és que és molt curiós. Sí, bueno, però això és, ja és
Són grietes que s'obren, veus? Està tancada aquesta. Sí, però de treure-li la molsa i mirar les pedres que hi ha per aquí al costat, Sí, sí, sí. no estaria de més, eh? Allà I mira, també aquesta també hi ha bastanta. Sí. Mira, mira, mira. Mira. Curiós, això, Vaig a tornar a posar-la. No sé si es veu. I és com si fos una caldera, això, saps? Que està... Sí, com un cloc, clar, però sí, és el que diem, 5.000 anys, què és el que podria haver-hi aquí? que estiguessin marcant alguna cosa o... Sí, clar, és... Clar, fins i tot potser aquesta no era la forma original de la pedra, la posició original, potser tot això ha caigut d'aquí, No, per això, clar, que té pinta. Sí, Tot això que hagi caigut del forat aquest que hi ha. Aquí I que es veu estigués, falta una i que pedra. estigués a dalt. A veure, aquest tall d'aquí falta una pedra aquí, això es veu que no és... Això és caigut, clac, una pedra que s'ha despenjat d'aquí, però clar, on és aquesta pedra? No, però és que és curiós, perquè és això i aquest tros que sembla que coincideixi Amb aquest. amb això d'aquí, saps? No podríem moure aquesta pedra entre els dos? No crec. Jo amb el meu... Home, està suelta, no crec que... Espera, aguanta, que anem a provar. Tinc els ossos carregats, per això dic que tot el que sigui Mira, no facis mal, eh?